La marea pensionista de Tarragona ha tancat de forma festiva amb una xocolatada un periple de més d'un any de concentracions setmanals al carrer. Seguint les directrius de la plataforma a nivell estatal, donaran marge al nou govern per definir les seves polítiques i no tornaran a concentrar-se fins al mes de setembre. Ho han fet, però, advertint que mantindran la seva actitud reivindicativa si no s'ajusten les pensions al salari mínim. Recelen també del futur govern, tenint en compte que els socialistes espanyols es van abstenir al Parlament Europeu per facilitar l'aprovació d'una llei per impulsar plans de pensió privats. Es lo mismo que nos la vimos con el antiguo gobierno del señor Rajoy, en el cual no tuvimos ningún problema en decirle que se fuera. Si los de ahora, que ya votaron de forma cicatera el día 4 abstuviéndose, se abstuvo el PSOE, en el caso de que forme gobierno y tire para adelante, le diremos que queremos las pensiones blindadas por la Constitución.